Poca neu als cims, poc negoci al pla. Bé, això diuen els pagesos. I és que no hi ha manera de descriure aquest hivern 2012 amb una sola paraula. Fred rigorós d'inici, però amb suavitat tèrmica final, i continuïtat de la notable sequera amb nou rècord de mínima precipitació hivernal. Mentre la Generalitat ha decidit avançar la campanya que prohibeix fer foc al bosc. Habitualment la mesura s'aplica a partir del 15 de març, però la sequera d'aquest hivern obliga a adoptar mesures preventives abans. I és que la sequera surt cara. El sector del cereal xifra en 300 milions d'euros les pèrdues provocades per la falta de pluja i demana ajudes al govern. Els productors de blat no són els únics afectats per la sequera. Els ramaders podrien haver d'anar a buscar el farratge a l'exterior perquè la producció pròpia serà baixa. Això, evidentment, encareix els costos. A Cardedeu, però, l'existència de l'embassament de Vallforners permet que bona part dels camps de la conca de la Riera puguin ser explotats en règim de regadiu, tot i que aquesta aigua hauria de servir per regar els camps a l'estiu, i la collita de blat de moro podria veure's afectada. El que passa que aquí la patim d'alguna forma o l'atenuem regant una mica, doncs, començant a regar abans de l'hora, utilitzar l'aigua de l'embassament de Vallforners, no? Si no tinguéssim l'embassament de Vallforners, estaríem en les mateixes condicions que tothom. D'alguna forma ens anticipem a gastar una aigua que ens pot fer falta més a l'estiu amb la collita del blat de moro. O sigui que la segona collita se'n pot ressentir de la necessitat d'ara de salvar la collita que hi ha sembrada. I mai el resultat és el mateix de l'aigua natural de la pluja. Sempre les plantes prefereixen la pluja que el rec. L'embassament en aquest moment deu estar, no sé, el 98%. Falten un parell de metres per estar al 100%. Fiem que encara es poden arreglar una mica les coses, de que no tot l'estiu sigui sec com és ara la sortida d'hivern, i que ens ajudi una mica la pluja. Si ens ajuda una mica, podrem salvar tranquil·lament les dues collites.